mi m'agrada molt. I per això. I com que no vaig fer cap presentació, aprofito per llegir ara. Sí, perquè no m'he presentat mai, jo estava fora. La caverna. Són altres realitats que s'encenen enllà de les marjals, del verd vesprada que dorm en la tardor de les palmeres. Inauguren les llums antigues platges, runes perdudes, a l'abisme del foc de l'ancestral caverna. Són crits, no tingues por, són ombres que passegen indiscretes rugositats de pedra, d'aquest caliu de mar que perdura, d'aquest patec antic de roca grisa. No tingues por, tots hem dubtat de qui som, de què fem i serem demà al migdia. Si profetitzar la teua terra és de savis, o més aviat és hàbits ignorants en terra de tots.